troben el famós rusc de la vespa asiàtica que tant buscaven els apicultors gironins al Mallol, concretament a la zona del Veïnat Nou. L'han trobat en un arbre a 30 metres d'alçada al costat d'un camí boscós que puja al Mallol. Dotacions de bombers no es van poder apropar fins on està situat el rusc per les dificultats del terreny. Veïns aquest matí varen veure un helicòpter sobrevolant la zona. Els apicultors gironins diuen que aquesta classe de vespa ja s'ha estès per al país i que serà difícil la seva captura o eliminació, així que diferents productors agrícoles hauran de prendre mesures a les pròximes collites. D'aquest rusc podrien haver sortit prop de 200 vespes asiàtiques mare, que buscaran refugi per les zones obagues i humides del país per hivernar. La presència d'aquesta vespa invasora procedent d'Àsia i de grans dimensions es va detectar a la Garrotxa per primera vegada el mes de setembre al municipi de Les Preses. El Departament d'Agricultura va posar en marxa un dispositiu de control de l'espècie, però ni les inspeccions sobre el terreny ni la recerca amb helicòpters de visió tèrmica van donar resultat.